Doncs jo començo amb el món dels castells l'any 81, arran de mon pare, que ja feia de cross amb la colla de joves. Llavors freqüentava un bar molt conegut a la colla, que era el bar Ranxaneta, i devíem veure ja els responsables de canalla, que aquell home tenia tres nens petits que pintaven bé, i arran d'allà vam començar a fer castells. Jo crec que no triem la colla de joves per res en concret, simplement per proximitat del lloc on vivíem. Vivíem molt a prop del local de la colla de joves i vam anar a parar allà per proximitat, no per cap afinitat en concret de familiar ni res semblant. Bueno, el meu pare casteller, a part del pare biològic que em va portar a la colla, actualment jo puc considerar que el meu pare actual és el que em va fer, doncs, que continués visquent el tema dels castells molt, molt fort, i és l'Anton Ferrer, que també va ser cap de canalla de la colla joves. Bueno, com a records, tots, no? Perquè això del món dels castells és com una manera de viure. Que com a casteller de tronc, doncs, recordo molt, molt intensament castells importants com el primer 3 de 9 en folre del segle, del segle XX, que van fer l'any 86, perdona. Recordo també, per exemple, el primer intent de 4 de 9 sense folre que fem l'any 83, que jo anava d'aixecador. Recordo que va ser un castell molt, molt important en aquell moment, que no es va veure tot el que deien que s'havia ensejat, i altres castells com el 2 de 8 net o el 4 de 9 sense folre de l'any 99, l'any 2000. Tècnicament, no sé, castellerament parlant, o sigui, de tronc, no crec que s'hagi evolucionat molt o hi hagi molta diferència. Sí que és cert que s'ensaja molt més. S'ensaja molt i molts dies. O sigui, llavors, això fa que la tècnica es millori per repetició, per insistir en ensajar. Sí que és cert que en tema de pinya, folres, manilles, aquí sí que s'ha innovat molt tècnicament i es pot veure una evolució molt, molt bèstia des dels anys 80 fins a l'actualitat. Però jo diria que en tema de tronc no es pot veure tant com en tema de pinya i folres. Sí que és cert que la xarxa ha ajudat molt a supleix la mancança de gent a l'assaig, no? I et permet fer, doncs, el que hem fet habitualment en els darrers últims anys, que hem fet castells de 8 habitualment els dimecres, cosa que abans, sense xarxa, això era impossible. Havies arribat a fer castells de 7 net, però arribar a fer un 2 de 8, 3 de 8, 4 de 8, un dimecres a les 8 de la tarda, quan l'afluència d'assaig és justeta, doncs sí, la veritat és que ha fet que millori molt el tema d'assaig. La paciència és molt important amb la canalla, però jo afegiria que, sempre ho dic, que la confiança que tu puguis generar amb la canalla i que la canalla pugui tindre't a tu, al cap de canalla o a l'equip tècnic de la canalla, que és realment el que interessa, és el més important de tot. Hem de pensar que la canalla és el 80-90% d'un castell. Per tant, has de generar confiança i bueno, la paciència és la mare de la ciència, diuen. Llavors, amb la canalla se n'ha de tindre molta, però també dic que, com a cap de colla, amb els grans potser se n'ha de tindre més. Sí, jo que vaig viure la manera de portar la canalla als anys 80, quan jo vaig estar amb canalla, sí que és cert que ha canviat i ha evolucionat. També és cert que la tipologia de canalla és molt diferent a la que hi havia aleshores. Ara tenim una canalla molt més d'un diferent nivell de vida, que això te permet treballar d'una manera diferent amb ells. Llavors sí que s'ha notat. Bueno, jo a mi, com a casteller de tronc i casteller de la colla, a mi sempre m'ha motivat i m'ha tirat molt la canalla. Tothom que em coneix sap que m'encanta la canalla, disfruto molt amb ells, sempre m'he implicat molt amb ells. No he estat mai amb equip tècnic, però també podria dir que sempre sóc als assajos, sempre puc fotre un cop de mà, col·laborar amb l'equip de canalla, sempre he estat motivat. Ser cap de colla? Per què no? Però jo sempre he dit que a mi el càrrec que a mi em feia molta, molta il·lusió fer era el cap de canalla. No es pot descartar res en aquesta vida, vull dir, no et dic que no, però no és un tema prioritari que em tregui la son. Vull dir, m'agrada fer castells, vull seguir fent castells tant temps com pugui, però el tema de cap de canalla, doncs, si ha d'arribar, arribarà, però no és que sigui un tema que em preocupi molt. Jo crec que el principal problema de les joves és que fent una mica d'autocrítica, hem entrat una mica tard amb la dinàmica d'augmentar el nivell d'assajos.
Llavors, vam introduir el segon assaig d'assaig general els dimecres, deu fer l'any 2011, el 2012 més o menys, vam introduir el segon assaig general, i això sí que és cert que s'ha vist reflexat i ens ha donat una mica més de confiança i més de mantenir nivell a les actuacions, però és cert que ens costa arrossegar gent a l'assaig de dimecres, tot i que és un assaig general, crec que continuem tenint-lo com un assaig de canalla més important i és el que ens costa una mica més arrossegar gent el dimecres i els divendres, i el fet de no poder potenciar el tema d'assaig és el que ens fa que haguem de anar una mica més frenats amb algunes actuacions que ens agradaria apretar més. Jo no sé si diria de colla petita, però sí que és cert que tenim castellers d'un gran nivell i el dia que tenim molta gent ho demostrem. Llavors, el que hem de, crec que, aprendre és a equilibrar el tema de l'assaig de gent, l'assaig de gent de pinyes, folres, manilles, amb l'assaig de tècnica. Llavors, som conscients de que ens costa fer aquests assajos multitudinaris, que és el que ens donaria potser major èxit amb aquests grans castells, però també hem demostrat que amb l'assaig de tècnica doncs ens ha donat grans fruits, com castells com el 4 de 9 sense folre o el 2 de 8 sense folre que hem pogut fer i portar a plaça. Més que arribar a copiar aquest model o fer-lo, ja ho estem intentant. Jo crec que la colla joves hem de fer una autoreflexió i mirar per què no tenim gent als assajos i resoldre aquest problema abans que mirar de canviar la metodologia d'assaig. La metodologia d'assaig és bona, però crec que tenim una manca de gent important, que sí que és cert que tenim dies puntuals, com pot ser Sant Fèlix, concurs, Santa Úrsula, que tenim molta gent, i ho hem d'aprofitar, perquè ho hem d'aprofitar, però que és cert que en tema d'assajos multitudinaris anem molt mancats i hauríem d'aconseguir la manera de fer vindre més gent als assajos per poder aconseguir fer aquests assajos multitudinaris. Sí, és cert que se'ns qüestiona. Jo no atribuiria el fet de caure amb un 3 de 8 o descarregar un 4 de 9. Jo atribueixo potser més amb el fet de no poder portar castells de gamma extra més alts com han fet totes les colles, no? Com ha fet Minyons, ha fet la Jove de Tarragona, ha fet la Colla Vella de Valls, no? Que poden arribar a portar gamma extra pues, al Catllà, a l'Arbós. El que ens diferencia a nosaltres d'aquestes colles és no poder apretar més en aquestes places. Sí que és cert que ho hem intentat, estem intentat apretar més, com per exemple el tema de la Fira Agost, el tema d'enguany de la Mercè, que vam portar el 5 de 9. Sempre intentem portar el màxim a la Bisbal i a Vendrell. A mi personalment m'agradaria apretar molt més el tema de la Bisbal, sobretot, i el Vendrell, perquè són places que tenim molta estima i que a mi m'agradaria doncs, poder fer molts grans castells en aquestes places. Més que trobar una alineació segura, que ja la vam tenir, l'hem tingut, la tenim, la mantenim, el tema de, una vegada més, com hem comentat abans, no? El tema de la canalla és el més important. Llavors jo crec que el més important és trobar un joc de canalleta que et pugui donar aquest pilar, perquè jo crec que de segons, terços i quarts en tenim i anem sobrats i tenim pilaners de garanties per fer-ho. El que potser no hem sabut treballar o trobar és que un equip de pilaners que aconsegueixin fer d'un equip de pilars que sigui continu, que doni continuïtat i que no s'estanqui només amb el pilar que estem fent, sinó que treballen amb un pilar de futur quan ja en tenim un de present. Home, jo com a reptes immediats espero descarregar els tots dos la setmana que ve a Santa Úrsula. Jo crec que som una colla amb potencial per fer el 3 de 10. L'any passat es va veure a Santa Úrsula, que teníem un 3 de 10 per... Jo crec que pujava molt maco i estava molt fort de tronc, de base, d'estar... No sé, va caure que... Jo li veia possibilitats per descarregar en aquell 3 de 10. El concurs sí que és cert que va caure molt aviat. Va haver un problema d'encaix de manilles i quarts, més o menys terços, manilles, quarts, que el cap de colla nostre ja ho ha indicat, que s'està treballant en corregir aquests errors que s'han detectat. I jo crec que a la plaça del Blat, amb el potencial que tenim, amb tota la colla i el castellers que tenim, ens veig possibilitats de descarregar tant el 3 de 10 com el 4 de 9 sense folre. Jo, sense cap mena de dubte, i tot i que no he descarregat cap castell de 10, jo crec que el castell sense folre és molt més complicat. Castellerament parlant, a nivell de tronc, no hi ha cap dubte. És cert que si tu parles a nivell de pinya, folres i manilles, és molt difícil fer l'encaix de tota aquesta gent per fer el castell
de pinya, folres i manilles. Però ens dediquem a castells i com a casteller de tronc jo entenc que el 4 de 9 sense folre, amb el que hi ha molts pisos sense pinya, és el, jo per mi és el castell total. I d'altra banda, el 2 de 8 sense folre ja no cal ni parlar-ne, és un castellàs. Home, avui dia dir que no hi ha un castell factible seria fotre la pota. El veurem, segurament el veurem. És un castell molt difícil, no sé si enguany o d'aquí dos o l'any que ve o d'aquí quatre. Jo crec que el veurem. El que passa és que la colla que el vulgui fer se l'haurà de creure, l'haurà de treballar no d'un any pel mateix any, sinó d'un any per un altre. Llavors, tècnicament, la canalla canvia, tot això s'ha de tenir en compte. Aquest és el castell que suposo tot casteller ha somiat descarregar. Serà difícil, veurem fer-li l'aleta, però ja veurem si el podrem descarregar. Com ha de ser la colla Joves del Futur? Espero que sigui una colla puntera, que lideri el món casteller i que torni a ser el que va ser els anys 90, la millor colla del món. Han de canviar moltes coses a la colla, hem de fer una mica d'autocrítica dintre de la colla, a nivell social, a nivell casteller, a tots els nivells, i hem de fer autocrítica per mirar de millorar i portar la colla on li pertoca, que és a liderar el món casteller. Perquè els castells a Valls sense la colla vella no s'entendrien. O sigui, a Valls els castells són colla Joves, colla Vella i la resta del món casteller. Sí que és cert que Vilafranca està en un gran moment, Vinyons està en un gran moment, la Jove de Tarragona està en un gran moment, però qualsevol actuació amb la colla Vella de Xiquets de Valls, ja sigui a Valls o ja sigui en una altra plaça, sempre té un plus de més, que la rivalitat sempre s'entengui sana a plaça, és important i és el que fa sobreviure els castells aquí a Valls. Jo tinc familiars a la Colla Vella i tinc molts grans amics a la Colla Vella. No és especial l'ambient, vull dir, l'ambient és com qualsevol altre dia, l'únic que quan entrem a plaça, cadascú a la seva colla, i quan acabem l'actuació fem la cerveseta i tots contents. El 2 de 8 sense folre. I si em deixes el 2 de 9 amb folre, la del blat, sense dubte. El millor record, n'hi ha molts, n'hi ha diversos, són molts anys fent castells. Jo et podria dir com a millor record el 3 de 9 de l'any 86 descarregat, perquè va ser un, jo crec que un punt d'inflexió, d'inici amb tot el que estem vivint ara amb els castells. I concurs de Santa Úrsula del 2012, pel que em va suposar a mi personalment com a cap de canalla i com a casteller, vam recuperar el 4 de 9 sense folre, vam fer el 9 de 8, un castell molt important, i la temporada en si. El pitjor, jo et diria que la Bisbal del 2002. Va ser un moment molt dur per la colla, sense folre, sense cap mena de dubte. Minyons de Terrassa, hi tinc molts bons amics, són una colla envejable, per la seva manera de fer, per com treballen, per com són, tot i que m'agradaria que vinguessin algun dia al concurs, que xalaríem. No cap. Jo crec que la colla Jove ha d'actuar allà on els volen. Estem actuant on ens volen i allà és on hem de fer castells. On no ens volen o no creuen que tenim nivell per anar-hi, no cal anar-hi. Puntualitzar un casteller en si amb tot el món casteller és complicat, però per tot el que suposa, pels anys que ens coneixem i tot, el Fede Gormaz. Fede Gormaz a la colla és una institució, és un exemple, és una gran persona, gran casteller, i bueno, què dir del Fede que no s'hagi dit ja, no? Però tot i així, deixa'm dir també que més que una persona destacaria a la família Llagostera, no? Per el que suposa l'Helena i tindre 5 dels 6 nens que tenen, que ja hagin fet castells amb la colla, els que pugem als castells, els que fem castells, els que anem a la colla i tenim canalla, sabem el que això suposa i és d'admirar, és d'admiració. Un desig, tornar a veure la colla Joves com la millor colla del món casteller al davant de tot. We'll be right back.